El primer trimestre del 2026 consolida la tendència a la baixa dels delictes patrimonials, que són el 80% del conjunt de delictes que tenen lloc a Catalunya. Això vol dir que l'estratègia del Pla Campai contra la multireincidència funciona al conjunt del territori. Ara bé, hi ha fets que ens preocupen i que tenen a veure majoritàriament amb la delinqüència organitzada, la delinqüència criminal vinculada al tràfic de drogues, que malauradament utilitza una violència letal vinculada als fets intimidatoris amb arma de foc i fins i tot la letalitat de cometre homicidis, moltes vegades vinculats a aquest fenomen. No és un fenomen exclusiu de Catalunya, és un fenomen que afecta el conjunt internacional i el conjunt de països de la Unió Europea. Davant d'aquesta situació, estem treballant amb més mitjans, ampliant la nostra plantilla de Mossos d'Esquadra per poder donar una millor resposta en la coordinació pel que fa a les investigacions amb altres cossos de seguretat, millorant la saturació en l'espai públic, perquè trobar-te amb un incident d'aquestes característiques perjudica la teva percepció de seguretat i t'inseguritza, per tant, saturació i presència policial en el conjunt del territori, arribant als 25.000 Mossos el 2030, el que vol dir que tindrem convocatòries anuals que superaran els 1.500 efectius. Per altra banda, també volem liderar aquells canvis des del punt de vista d'estudiar-los i posar-los de manifest per endurir la legislació pel que fa referència a la tinença i exhibició d'armes de foc. En aquesta direcció creiem que és important, com un efecte dissuasori, poder incrementar les penes, és a dir, que aquelles persones que et porten a sobre una arma de foc i l'exhibeixen tinguin penes de presó que vagin entre 4 i 5 anys, assimilant la nostra legislació a la legislació europea. El compromís de Catalunya amb la seguretat és clau i és evident. Més policia, millor coordinació, més saturació, més proximitat i també millor lluita contra el crim organitzat.